presentació és important per nosaltres perquè, a més d'incrementar la participació de públic a la biblioteca, doncs ens dona la possibilitat de fer una coneixença dels nostres vins, coincidint amb una temporada, amb una alça dels nostres vins de la nostra comarca, del nostre municipi. Estem actualment allà amb 8 bodegues i això doncs, ha sigut tot un boom en una dècada pràcticament, quan normalment no ha de ser així, no? Aquesta pujada tan sobtada. I això ha sigut gràcies a la feina, primer, de l'administració, en el cas de l'Ajuntament, que va crear el programa El teu gust, aliments del Pallars, en producció local i el vi com un dels sectors importants, i després també, sobretot, a tots els productors, a totes les bodegues de vi, que han sabut treballar per la seva empresa, pel seu negoci, i a la vegada anar junts, juntament, mai millor dit, amb l'administració, per tirar endavant aquest projecte. Aquest projecte, una de les seves vessants, és biblioteques de denominació d'origen. D'altres actuacions que s'està fent també al voltant del vi són com viatges a zones com la Toscana, per exemple, que ja hi ha una producció important i una qualitat important de vi, i d'altres accions derivades i buscades per rellançar aquest sector del vi al nostre municipi i a la nostra comarca. Sí, d'acord. Aquest projecte de biblioteques amb DO ja fa 5 anys que participem i per nosaltres dona un valor extra, un valor afegit, perquè és una cosa que es fa a la zona, és local, i dona una oportunitat per promocionar el nostre vi aquí localment. També es ven el nostre vi a Barcelona i província de Lleida, però aquí localment tenim un enllaç bastant fort. Suposo que cada any van triant vins diferents de diferents cellers, perquè al final tots puguen col·laborar. Aquest any han triat el Torrit de la Negre. Jo estic molt contenta de que l'hagin triat i que pugui ajudar a promocionar les biblioteques amb DO aquest any. A la promoció s'han destinat una 50ena d'ampolles. El vi que han triat és el Torrit de la Negre del 2015. És un vi molt suau, elegant, que té una petita criança, però que respecta molt els aromes varietals del raïm i els aromes que el territori li donen. És molt bo, tant per mi com per tots els cellers de la comarca, que som si fa o no fa. Al final és una promoció més, que les institucions ens recolzen i que ja no corre del nostre compte, sinó que se'ns està ajudant a fer aquesta promoció i a fer una mica explicació del territori i del que estem fent aquí al Pallars i als bodegues.